Passem a parlar de béisbol, deixem la psicologia enrere, encara que parlar de qualsevol esport també és parlar de psicologia, parlar de competició. Em quedo amb la frase, Carla, de que competir és saludable sempre i quan sàpigues la diferència entre competir per tu mateix però sense enfrontar-te amb l'altre. Doncs sí. De fet, podríem treure moltes conclusions d'aquesta entrevista. Jo crec que ho deixaríem per un altre programa perquè segurament ens portaria... Seria el programa de les conclusions del que ha dit Pep Marí. Però sí, en definitiva el que ha dit és així, que competir es pot competir, però hi ha moltes formes de competir, no? Tenim amb nosaltres un gran competidor que ho va ser com a jugador i com a entrenador, que és el Jorge Miqueleix, l'entrenador del Club de Béisbol Barcelona. Bona tarda, Jorge. Hola, bona tarda. A veure, en primer lloc, ara que ha acabat la temporada, que estàs una mica en aquest punt relaxat en el que pots valorar tot el que ha passat, fer la valoració anual, quina valoració faries de tota la temporada i de totes les coses que t'han passat amb el Club de Béisbol Barcelona i a tu personalment? Bueno, la veritat és que com a club ha sigut una temporada fantàstica, no? Perquè en un any de recessió que amb tota la problemàtica que vam tindre, sortir guanyant 9 campionats entre els 2 que hem guanyat a nivell nacional, més tota la resta que hem guanyat a nivell de Catalunya, ens omple una miqueta d'orgull perquè la veritat és que ens indica que no hem perdut el temps, que estem en una bona dinàmica i l'hem d'aprofitar, no?, de cara a aquest any vinent, en la que encara sabem que serà difícil repetir, poder guanyar tants títols, però som ambiciosos en aquest sentit i volem preparar els jugadors per tornar a guanyar campionat i estar a l'elit del béisbol nacional. I a nivell personal, Jorge, quins èxits, quines medalles et posaries? Bueno, a nivell personal estic molt content, sobretot per al dia a dia, no? Lògicament, que en el primer any com a entrenador del primer equip, guanyar la Lliga, estar a la final de la Copa del Rei, haver guanyat la Lliga Catalana també, i estar nominat entre els millors entrenadors d'Europa, de l'Associació Europea d'Entrenadors, doncs aleshores això, molt content, no? A més, vaig tindre l'oportunitat d'anar a la Lliga Instruccional dels Estats Units durant 15 dies amb una organització i treballar amb ells i compartir i conèixer molt més coses. La veritat és que ha sigut en l'aspecte personal un any fantàstic, no? Lo referent al béisbol, i esperem que de cara a aquest any vinent podem continuar amb aquesta línia. Ara que tens aquest any d'experiència i que has estat jugador molts anys, explica una mica als nostres oïdors la diferència entre ser un bon jugador i ser un bon entrenador. Aquesta és bona pregunta. Realment, un bon jugador, a més de qualsevol esport, a més de tindre certes capacitats físiques o mentals, de conèixer el joc, de reglament, d'interpretació de jugades, de tot. I tècnica, suposo. I tècnica, no, per suposat. És un conglomerat tècnico-tàctic, físic, no, de tot, però el trobo molt més senzill, perquè tu com jugador és la teva part de dir jo vaig i jugo, no? Jo el que faig és anar a entrenar, vaig i jugo. A l'entrenador hi ha molta més feina. Mira, ara mateix jo estic reunit també amb el coordinador de llançadors del club, hem de preparar moltes coses, l'hem de donar moltes voltes, has d'explicar com es fan les coses, el per què es fan les coses, que són coses que a ti t'han explicat també abans, però ara reflexiones més encara en aquestes coses i l'has de preparar tot. Has d'anar al camp amb tot preparat i això comporta molta més feina de la que sembla, i qualsevol que sigui entrenador sap una miqueta del que parlo, o vosaltres mateixos de ràdio, donar notícies no és només ficar-se allí davant del micròfon i xerrar, no? S'han de preparar, s'han de fer coses i uno
La veritat és que és molta més feina, però bueno, en aquest sentit, quan tot surt tan bé, també és molt agraït. Jorge, fa aproximadament un mes vam fer-te una entrevista, no? Vam preguntar-te com era l'actualitat i ens vas comentar que s'estava pendent de la publicació de quines serien les seus per la Copa de Béisbol europea, no? Ens has de donar una bona notícia, no, Jorge? Una molt bona, perquè ens van donar una de les dues seus que n'hi ha. Les dues seus som nosaltres aquí a Barcelona i l'altra seu és a la ciutat alemana de Regensburg, i doncs aleshores aquí acollirem a part a la meitat dels millors equips d'Europa, no?, en aquest moment, i estem molt contents. És un repte més per al club, un club nou que ha d'organitzar una Copa d'Europa, que fa molts anys que no es fa cap, i d'aquest nivell, perquè les que s'havien fet els últims anys, fa 10 anys o més, eren d'un altre tipus de competició. És un repte molt bonic, l'hem agafat amb moltíssima il·lusió per poder oferir a tota la gent de béisbol de Barcelona i de Catalunya aquesta competició, i els jugadors estan encantats i la veritat és que estem tots amb molta il·lusió. Serà la primera setmana del juny, això ja ens anirem informant, la primera setmana del juny, i els partits seran de dimarts a dissabte, i amb la final que decidirà quin equip lluitaran el guanyador de l'altra fase de classificació, qui lluitarà per ser el millor equip d'Europa. Perquè aquest any sí que han tret el format de Final Four, l'ho han tret, i serà una final directa entre el guanyador de cada pool, de cada fase de classificació. Volíem també preguntar-te, ja que es juga aquest any a Barcelona, és una de les dues seus on es juga aquesta mena de selecció de millors equips europeus. Com que és a Barcelona, el club es planteja algun tipus de reforç important? Esteu pentinant les lligues americanes, els estudiants universitaris, com l'any passat, per exemple, va estar amb nosaltres l'Andrés Jimeno, o jugadors d'aquest tipus? La nostra intenció ara mateix és tractar de repetir l'equip que van tindre l'any passat, sempre que sigui possible, no? Lògicament, un cas com el de l'Andrés Jimeno, un noi que ha estat aquí tota la seva vida, fins que va marxar als Estats Units a estudiar, ojalà podem comptar amb ell, però serà una decisió seva si torna a Barcelona, si té una oportunitat d'estar jugant als Estats Units, i després podem mirar molt poc, no podem mirar molt lluny. Estem tractant de mirar algun reforç d'algun jugador d'aquí de Barcelona, perquè la situació econòmica és la que hi és. Encara estem pendents de veure els convenis a l'Ajuntament o a veure si podem trobar algun altre sponsor que ens ajudi una miqueta, però si podem repetir l'equip de l'any passat, sobretot ja no per al resultat, sinó a nivell humà del grup que van tindre, això sí que ens agradaria moltíssim, però ja tenim una base, que és el Daniel Cepín, un noi que és de família d'aquí de Barcelona, però ell viu als Estats Units i ja ha tornat cap allà. Però la veritat és que estem treballant en això i lògicament part important d'això depèn de les subvencions i del que podrem fer, però tractarem de fer el millor equip possible i lògicament també volem. La filosofia nostra com a club sempre ha sigut també que la gent del club, la gent jove, pugui gaudir i participar en les activitats diàries i en les competicions en les que participem. I afortunadament tenim gent jove amb molt bona qualitat i el que volem és que vagin agafant experiència cap al futur en aquest sentit. Doncs moltíssimes gràcies. Ens passa el mateix de sempre, Jorge, i és que queda un minutet per les 8 de la tarda. Hem d'acabar el Taula d'Esports d'avui. Moltíssimes gràcies i molta sort per la propera temporada. Moltes gràcies a vosaltres i ja xerrem